Exactament, un divendres més, aquí parlant de tecnologia al Fet a Mida. I què ens has portat avui? Doncs aquesta setmana el que volem és parlar de tecnologia aplicada a la salut. Concretament, ja hem vist diverses aplicacions en matèria de salut. Concretament fa unes setmanes vèiem com podia facilitar la tecnologia la vida de la gent amb diabetis, la vida de la gent diabètica, i aquesta setmana volem anar cap al camp de la visió. I com ho farem? Doncs concretament ens centrarem en el que és la visió 3D. Visió 3D? Exactament. Per què? Perquè hi ha gent que té una patologia que es diu baixa visió i abans d'entrar una mica en matèria del que és l'aplicació de la visió 3D en el camp podríem dir, de la salut i en el camp visual, veurem una mica què és això de la baixa visió. Anem a aclarir exactament quin és el problema i com el resol després la tecnologia. Exacte, sí. De fet, veurem com és després la solució que ens plantegen una de les empreses que hi ha a casa nostra que es dediquen a solucionar aquest tipus de problemes. Concretament, la baixa visió la pateixen al món, podríem dir, unes 70 milions de persones. Xifra. Exactament. Per tant, una xifra destacada de persones que necessiten una solució en aquesta patologia. 7 milions a Europa i concretament gairebé 1 milió de persones a casa nostra, a Espanya, a l'estat espanyol. Hi ha gairebé 1 milió de persones afectades amb el que és la baixa visió. Què fa la baixa visió? Doncs concretament hi ha molt... El que fa també la tecnologia que avui plantegem, que és la de la visió 3D, és solucionar un dels aspectes d'aquesta baixa visió, que és la visió de túnel, que de fet tenim un dels exemples del que és la visió de túnel. Anem a veure-ho per entendre-ho? Exactament. Entenc que això és el que veuríem. Exacte, nosaltres veuríem això, és la nostra visió habitual, i les persones que tenen visió de túnel el que perden és aquesta visió perifèrica i passen a veure només el que són punts concrets centrats de... Clar, perds tot l'entorn. Exactament. Amb el perill que pot haver-hi. Exacte. Llavors, aquesta solució que ens plantegen, aquesta startup tecnològica, és poder millorar la vida d'aquestes persones oferint això, sobretot, oferint més seguretat, oferint més poder desenvolupar el dia a dia sense tants hàndicaps que pot suposar això. I es fa a través d'unes ulleres, que les podem veure ara mateix en pantalla. Són aquestes ulleres, són unes ulleres de visió 3D que també incorporen altres tecnologies, ara ho veurem, com per exemple la intel·ligència artificial, i que s'anomenen Biel Glasses. Sembla ciència-ficció, vist ara. Exacte, sí, les veus així i poden semblar-te les ulleres que hem vist alguna vegada en la realitat virtual, però no. Ara veurem què són. Les tenim aquí en digital, però les tenim també físicament, en companyia d'un dels creadors. Exactament, ell és en Jaume Puig, que és el CEO de Biel Glasses. Molt bona tarda. Molt bona tarda, gràcies. Estàvem veient aquestes ulleres i estàvem parlant una mica de la visió de túnel, sobretot d'aquesta baixa visió i de com això pot ajudar. Partim una mica d'un cas personal, oi? Aquestes Biel Glasses neixen d'un cas personal i de com poder solucionar-lo. Sí, bueno, es diuen les Biel Glasses perquè són les ulleres d'en Biel. Passa que les vam passar en anglès perquè el projecte és un projecte global i diguéssim que s'entenia més internacionalment així, però el Biel és el meu nano, que ara té 10 anys i que, a partir que tenia 2 anys, precisament sé que quan vam començar a veure que alguna cosa passava, perquè queia molt, li va costar molt caminar, costava molt baixar escales i després de donar bastantes voltes amb metges vam descobrir que el problema que tenia és que no s'hi veia. I precisament, que ell té aquesta... És difícil de saber el que ell veu, perquè a més les persones que neixen d'aquesta manera no és que de cop i volta veuen el túnel, és que el que veuen és així. El que han vist tota la vida, per tant, és difícil de descriure, no? Ells diuen, no, és que jo veig el que veig, però el que veuen és molt menys que nosaltres veiem. I això els provoca aquest risc, sobretot, de col·lisions i de caigudes, perquè si estan mirant endavant no veuen el terra i al revés, no? De fet, aquesta és una solució que vosaltres vau començar a treballar i que realment abans no hi havia res semblant, tot i el que dèiem, que hi ha una afectació que és considerable, oi? Bueno, és que, en primer lloc, nosaltres quan vam començar amb aquesta idea, nosaltres, com us deia, el dia a dia té 10 anys, o sigui, les meves primeres idees d'això sobre el 2015 aproximadament va ser perquè a partir que ens van dir que no tenia remei, o sigui, que això era així i era així. I la idea bàsica de dir, intentarem, jo havia treballat en el camp de la realitat augmentada, la realitat virtual, d'intentar adaptar la realitat als ulls d'ell, ja que els ulls d'ell no s'adaptarien,
Això, quan ho vam plantejar per primera vegada, fins i tot teòricament, ens van dir, molt bé, sí, vam anar a parlar amb uns gurús, amb una convenció que hi havia a França, una convenció mundial sobre visió 3D, precisament, i ens van dir, sí, la idea està molt bé, però això no ho podràs fer portàtil, perquè necessitaràs un camió d'ordinadors perquè vagi fent això en temps real, perquè l'important és que això ho fem en temps real. No, està analitzant la imatge. Però la realitat és que al final heu creat un prototip, que en aquest cas el tenim aquí, i permetem un segon que t'aturi perquè farem una pausa breu abans de continuar amb aquesta història, amb aquesta conversa i per descobrir aquestes ulleres de 3D. Una pausa breu, 2 minuts, i tornem aquí al Fet a Mirar. Fins ara. 2:45 de la tarda i continuem el Fet a Mirar de la vostra televisió local i seguim descobrint aquest invent, aquestes ulleres 3D, que com ara ens explicava el Jaume, el seu creador, clar, el prototip que tenim avui aquí, que és aquest que fàcilment puc manipular, no té res a veure amb el que teníeu fa 14-15 anys, que requeria de molt més material, no? A veure, 14 o 15 anys, nosaltres vam començar el 2015 amb la idea. 2015, doncs no tiro tant enrere, però respecte a fa uns anys sí que ha canviat molt. Però sí que és cert que, de fet, quan vam començar la idea, bàsicament no es podia fer. Vam tenir que esperar, vam començar el 2015, fins al 2017 no hi havia una tecnologia suficientment portable per fer un primer prototip i el primer era una motxilla. Això era una motxilla, vull dir, això que veig aquí era una motxilla. Clar, perquè aquí dintre va un ordinador molt potent perquè això processa la imatge en 3D en temps real. I llavors, clar, perquè tu veus des de les ulleres, aleshores necessita molta capacitat per analitzar tot el que està passant a la imatge en temps real i poder detectar qualsevol obstacle i qualsevol possible risc. De fet, aquestes ulleres que ara té el Pere a la mà porten 2 càmeres, oi, aquí davant? Quines tecnologies combinen aquestes ulleres? Això és una càmera estereoscòpica que fa, diguéssim, el mateix que fa el nostre cervell humà amb els 2 ulls que tenim, que és capaç de copsar la profunditat. I a partir d'aquesta profunditat, d'aquest anàlisi de profunditat, després hi ha una sèrie d'algoritmes que, perquè amb la profunditat sol no n'hi ha prou. Llavors, a partir de la imatge de profunditat i també de la imatge normal, fem una sèrie de tècniques de segmentació, que es diu, i de detecció, per poder determinar què és el que pot ser un possible obstacle que pugui provocar un risc per l'usuari. I llavors, què és el que veu la persona que porta aquestes ulleres? És a dir, com se li transforma tota aquesta informació que passa? Allà ho esteu veient ara mateix a la pantalla, veure que el que veu, bàsicament, és... Això és a la dreta, el que es veu és una simulació, perquè les ulleres no fan aquest efecte túnel. Aquest efecte túnel el té la persona. I nosaltres el que posem és una sèrie d'indicacions dins del camp visual de l'usuari per assenyalar-li allò que ell per si mateix no veuria. I evitar la necessitat que tenen aquestes persones, si no féssim això, d'anar contínuament escanejant el terra. O sigui, aquestes persones, si no tenen les ulleres, el que van amb un bastó o, si no, tenen que anar escanejant contínuament el terra perquè no sigui que ens ho peguin. Aquestes ulleres, a més, veiem que estan fetes en impressió 3D, no? Aquest prototip està fet amb impressió 3D, sí, efectivament. Per tant, és una combinació també de moltes tecnologies, ja no només les que implementa la mateixa ullera, sinó que també tot el que hi ha de disseny, tot el que hi ha de creació, no?, també en aquesta... Bueno, també és cert que les noves tecnologies ens ajuden en tots els sentits, o sigui, nosaltres podem dir, per exemple, la reducció aquesta de la mida ha tingut molt que veure fins i tot amb el tema de les criptomonedes, que ha potenciat molt el disseny i que s'hagi avançat molt en l'àmbit dels microprocessadors i de la intel·ligència artificial, també. O sigui, i fins i tot aquí hi ha molta tecnologia que ve del gaming, del joc. Entenc que aquest és un invent que estarà en constant evolució per anar-lo actualitzant, millorant, a mesura que precisament la tecnologia ho vagi permetent? Sí, això no se'ns acaba mai. Això realment, nosaltres com més fem, més canvia, perquè de fet nosaltres ja tenim pensat una nova versió que mirarem de reduir no només el dispositiu, sinó també la ullera, i a més, a les properes versions integrarem també en navegació. A més, ara estem començant un pilot 5G amb la Mobile World Capital, que estem treballant amb ell per fer-ho al Camp de Tarragona cap al juliol,
amb la qual ens connectarem. Ara mateix aquest dispositiu no necessita connectar-se amb res, però la connexió 5G ens dona possibilitats de, per exemple, poder accedir a mapes i poder donar navegació, a més d'esquivar obstacles, etc. O sigui que realment és un camp molt ampli. Encara queda molt per recórrer. De fet, comentava aquesta col·laboració amb Mobile World Capital. El Mobile també hi heu estat en diverses ocasions i fins i tot premiant aquest dispositiu, oi? També hi ha hagut reconeixements. Sí, l'any passat, que l'any passat va ser una edició del Mobile realment molt de circumstàncies, molt heroica, la veritat, de poder-la fer, però que nosaltres, sobretot els que més vam estar presents, vam ser les startups i vam tenir l'honor, diguéssim, de ser premiats com l'empresa més innovadora per al govern d'Israel, que no és qualsevol cosa, perquè Israel, precisament, en el camp aquest de la visió artificial, la intel·ligència artificial, és un dels països més avançats del món. O sigui que això va ser realment... El reconeixement, en aquest cas, per part del govern israelià, és una gran fita. Em pregunto, però, els propis usuaris que han anat provant les ulleres, quin feedback, quina és la resposta que us donen? Els usuaris el que noten només és la millora de la seva mobilitat, de la seva capacitat de moure's. La tecnologia que és present, evidentment, en aquesta secció. El té camí de... Sí. Doncs, efectivament, els usuaris el que més noten és la capacitat. Nosaltres, de fet, a més del que ells opinen, ho mesurem. Nosaltres tenim un laboratori que està muntat a la Facultat d'Optometria de Terrassa, que el vam muntar, a més en fons europeus, i allà som capaços de mesurar el temps de reacció, o sigui, la reducció que ells tenen en els temps, o sigui, en la distància, reducció no, s'allarga la distància a la qual ells poden percebre un obstacle, la reducció de les col·lisions que fan. Nosaltres podem muntar en aquest laboratori una sèrie d'itineraris amb possibles obstacles i aleshores amb ulleres i sense ulleres passen i aleshores podem veure amb quin ràtio es redueixen aquests. Entenc perquè dins d'aquests marges després vosaltres podeu veure on es pot millorar, és a dir, amb aquesta informació dieu, mira, amb això anem bé, amb això no anem tan bé, anem cap aquí, anem cap allà. Sí, no només és des del punt de vista clínic, perquè com tu dius, això és una solució. Quan tu parles a vegades d'un assaig clínic d'un remei, d'una droga, d'una vacuna, que ara tots estem parlant de les vacunes, és com que allò va o no va, però no pots anar-les ajustant. En el nostre cas, en el cas dels medical devices, o sigui, dels dispositius mèdics, els assajos no són només des del punt de vista de treure un resultat, sinó també de millorar. I llavors, en el curs d'aquests assajos, nosaltres hem trobat, sobretot des del punt de vista de l'interfície d'usuari, o sigui, de quina manera, però nosaltres sí que hem dit, posarem unes fletxes i unes indicacions, però ens hem trobat coses com molt tontes, com per exemple, no sabíem com fer per indicar una paret frontal, perquè, clar, la fletxa... No hi havia la profunditat, no? No, perquè normalment la fletxa et serveix per indicar una cosa que està al terra, però quan tu tens un obstacle frontal, clar, la fletxa cap on te l'apuntes, perquè al final, per exemple, vam posar una rodona. O sigui, quan és frontal, però t'ho poso a tall d'exemple, no? O també hem tingut que solucionar molts problemes del que hem nosaltres de priorització, és a dir, que no sortissin masses indicacions al mateix temps, perquè això saturava la capacitat de percepció dels usuaris, no? I això ha sigut, de fet, una de les coses més sofisticades, tota la part de priorització d'indicacions. Sigui com sigui, no hi ha cap dubte que aquest és un invent pioner, que segur que millorarà i a mesura que passi el temps encara més la visió d'aquestes persones que tenen baixa visió. Així que, mira, realment el cas és personal i surt aquest invent, però al final qui en prendrà benefici serà no només el teu fill, sinó tothom. Això és un gran solució global. Moltíssimes gràcies, Jaume, per haver estat aquí i per aquest invent, que és meravellós, sincerament. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Aleix, com sempre, també. Que vagi molt bé. Moltíssimes gràcies.